somriure. Jo diria que això és una herència del patriarcat, no? Aquests títols tan llargs, és a dir, nosaltres ens elegeixen per fer una feina, la fem, i tan bé com podem i com sabem, amb totes les ganes i la il·lusió, però realment no ens en sentim d'il·lustríssims, al costat ens sentim honorats de poder fer aquesta feina en nom de tothom. Bé, jo és que soc una mica estranya, sempre entro així. Primer de tot, benvinguda Matilde, directora general d'Indústria, Oriol Pasqual, soci, en aquest cas, d'aquesta presentació i d'espero de moltes futures. I donem un agraïment especial, ara no hi és la Marta, ha vingut el senyor Bombardó, però el Barcelona sempre està disposat a cedir-nos aquests espais tan magnífics per poder fer aquests dies d'idees i de treballs que cada vegada són més i més intensos. Volíem agrair-vos a IQS el liderat aquest absolutament que ens heu ajudat a fer. La vostra expertesa segur que ens en sortirem millor que aquest procés de consolidar aquest espai de simpòsium com un espai que esdevingui un punt de trobada com a referent de la indústria i que cada vegada les següents edicions tinguin una potència ja no sigui tant explicar-nos sinó ja què fem les dones, sobretot què fan les dones a la indústria i de quina manera ho fan i quines propostes d'innovació van afegides a aquesta visió de gènere, que en aquest cas sí que és el que estem avui debatent. Parlar de la indústria al segle XX no hauria de ser una causa de simpòsium. No parlem de la indústria, no parlem... I encara hi som, encara estem parlant d'aquest concepte, de què fa la dona i en quins àmbits ho fa i qui no ho fa. Les dones hem treballat sempre i hem contribuït al creixement de l'economia, a la millora del nivell de vida de les nostres famílies i a la creació de millors oportunitats per a les noves generacions. Això és una cosa que les dones han fet des de dins de casa, des de fora de casa. Catalunya és un país en el que la industrialització, abans de la industrialització, les dones, fos en els gremis, fos en qualsevol àmbit, ja treballaven, invisibilitzades, evidentment. La majoria d'operàries eren la mà d'obra, que el 50% de sou més baix, per tant era fàcil, canalla dones i el productor se'n sortia podent donar el producte i enriquint-se més. I aquesta estructura ha anat millorant, però no del tot. Encara continuem sentint-nos, ara ve el 25 de novembre i ens diran que ens continuen assassinant, però el 8 de març ens diran que continuem cobrant menys per fer la mateixa feina. Per tant, entenem que els lideratges femenins el que faran probablement, segur, és fer una economia equitativa i, per tant, un treball equitatiu. Qui fa la mateixa feina té el dret a cobrar el mateix i té els mateixos drets. Sabeu que les dones, en el món sindical, tampoc els companys, quan es van començar a organitzar a nivell sindical, a l'època de la industrialització, tampoc no ens contemplaven com a tenir els drets, i tampoc no fa ni 100 anys que votem. Per tant, hem de dir que en 2.000 anys el que en diuen aquesta nova història, nosaltres només tenim una pessigada de 75 anys en els que comencem a tenir gairebé els mateixos drets i les mateixes oportunitats que els homes. Per tant, tenim molta feina per fer i fa goig veure que sou moltes aquí, que sou bastant joves i que, per tant, ve una generació darrere que ens ho garantirà. Aquí a Sant Quirze nosaltres tenim la sort, no sé si tinc la sort, se m'han amagat aquí ja a la Sara, tenim la sort, de tenir una indústria que és la principal i que avui us farà una ponència i que la principal en el sentit de lideratge de dona, que en aquest cas és Caritza amb les dues germanes que la lideren i que l'han posicionat en el món i en el món, a més, perquè tenen reconeixements a tots nivells, però després tenim una quantitat de dones emprenedores que fan el batec del poble. Vam començar a fer unes trobades fa 4 anys, quan vam començar el mandat, ens vam començar a conèixer entre totes, ens vam començar a empoderar, a reconèixer, i algú que és una mica hiperactiu, que està per aquí assegut, ens va ajudar a fer una associació de dones emprenedores. Una associació que va començar amb una estudiantena i ara sou quantes? Benvinguts a tots i a totes. Estem molt contents des de l'IQS i especialment des de l'IQS Tech Factory estar aquí avui perquè aquest projecte porta molt temps engendrant-se. De fet, fa més d'un any que anem parlant de la importància de posar el focus en el lideratge femení, sobretot en entorns industrials. I tenir una reunió amb l'Ajuntament de Sant Quirze, amb la Sònia, fa uns mesos, i parlant d'altres temes d'indústria, doncs ens vam trobar. Vam dir, aquí hi ha una oportunitat de fer una cosa conjuntament. Per aquells que no ens coneixeu, nosaltres som l'IQS Tech Factory, som el centre d'emprenedoria de l'IQS, i la nostra missió és ajudar a crear la següent generació d'empreses industrials.
I per què emprenedoria industrial? Doncs perquè la indústria és part del nostre ADN. Nosaltres som un país, Catalunya, que som tradicionalment industrials. El 50% del producte interior brut de Catalunya ve del que es coneix com nova indústria. La nova indústria són la indústria productiva i els serveis associats. Per cada lloc de treball que generem en empresa productiva, es genera almenys un altre lloc de treball en serveis associats. La indústria és font d'innovació. Al voltant del 80% de les innovacions que tenen al mercat sorgeixen d'entorns industrials. I invertir en indústria també és invertir en llocs de treball qualificats i d'alt valor afegit. De fet, una economia que es basa en la indústria productiva és una economia resilient. I aquest, el de l'emprenedoria industrial, és un sector que necessita ser recolzat i promogut. De fet, Barcelona, o la regió de Barcelona, ja està reconeguda a nivell global com un dels hubs de l'emprenedoria. De fet, si no recordo malament, és el 5è hub global en atracció de startups. De totes formes, quan parlem d'emprenedoria, encara parlem molt d'emprenedoria de base digital. Sí, som un hub d'emprenedoria, però sobretot d'empreses de serveis, empreses de lloguer de coses, empreses que t'ajuden a cercar coses, a cercar pis, a cercar cotxe, i fem servir la tecnologia digital per potenciar això. Aquí som molt bons i tenim un ecosistema molt madur. Tenim programes d'acceleració, programes d'ajut, tenim inversió, tenim llocs físics que representen l'ecosistema. Aquí ho estem fent molt bé. Després tenim una altra àrea, que és l'àrea de la salut. La indústria catalana, tenim una indústria farmacèutica molt forta, molt consolidada, i hi ha una generació de startups del sector salut, tant sigui la part més molècula com sigui dispositiu mèdic, que d'alguna forma veuen d'aquesta tradició en el sector salut. I l'emprenedoria en el sector salut viu un moment molt dolç a casa nostra. Tenim diferents fons d'inversió, fa 10 anys no en teníem cap, a dia d'avui en tenim més de 10 fons diferents, nacionals, locals, aquí inverteixen només en salut, tenim centres de referència, el parc científic, tenim programes de suport a l'emprenedoria de salut, aquí també ho estem fent prou bé.